No, i el pirulo. Home, apreci! Vinga, home! No arribem ja al tossal del gall, eh? Jordi Comanche, aquí el teniu, el més xulo d'Espoia. Aquí teniu, el més xulo d'Espoia, tu. Tornant. Adéu! Veig que no els han convençut. No, veig que no em fa cas. Bueno, així em pago, pel Curiol. Sí, sí, sí. Ei, i el president, què, president? Allà, pixa allà, vés-lo a retornar allà. Bueno, arribada... No cal dir bon, oi? Que vam ho saber.